El Jaume és apicultor urbà i es cuida de l'apiari que hi ha al Museu de Ciències Naturals de la Ciutadella, una colònia d'abelles que hi viu des del 1945. La nostra feina és controlar, portar les abelles, el manteniment de les abelles de tot l'apiari, controlar el seu estat, donar-los l'espai que necessiten, que tinguin les suficients reserves de menjar per passar l'hivern, medicaments. Un d'aquests ruscos és diferent dels altres. Incorpora uns sensors de temperatura, de pes, de so i de control d'entrada i sortida d'abelles que envien la informació recopilada a un servidor que les emmagatzema. I és que s'ha detectat que cada cop hi ha menys abelles i que estan variant el seu comportament natural perquè, diuen, estan estressades. Per això s'ha engegat el projecte Abelles Urbanes, dirigit pel grup Open Systems de la Universitat de Barcelona, que vol relacionar el comportament de les abelles amb la salut de l'ecosistema urbà. Tot això el que volíem era intentar correlacionar-ho amb realment el ritme de la ciutat. Volem intentar entendre si realment l'abella i la colònia d'abelles pot arribar fins i tot a ser un bon sensor de la qualitat de vida dins una ciutat. Com que són tan sensibles a la contaminació, també podem arribar potser a imaginar-nos que la pròpia colònia pot ser un indicador molt senzill, molt maco, fins i tot molt poètic, sobre la qualitat de vida dins una ciutat. De moment l'estudi és primari i només s'han pogut observar les abelles canvis d'activitat que depenen de les condicions climatològiques de la ciutat. La idea és aconseguir dades concretes que puguin ajudar a fer de Barcelona una ciutat més sostenible.